Benvolguts, senyores i senyors, a l'instructiu No vull pagar. El motiu d'aquest vídeo és fer el procés més fàcil i visual. Espero resoldre els dubtes després de la seva visualització. Anem per feina. Comencem entrant al peatge. Som lliures d'escollir si volem pagar o no. Pagar és la via fàcil, el més còmode, però no el millor. Recorda que la decisió és només teva. Si apoyes la campanya No vull pagar, seguim amb l'instructiu. Arribarà el requeriment d'identificació al domicili. Fixeu-vos en la capçalera. Vols identificar-te? Si és que no, respectem la teva decisió. En canvi, si és que sí, obrim el document de les al·legacions de la carpeta fase 1 del pack d'arxius del link i ho imprimim amb control més P. Un cop imprimit, omplim els camps seguint l'exemple. Passem les fulles fins a arribar a l'última, la número 3. Posem data i signem. Fem el mateix per la còpia. Ara preparem els originals i les còpies per fer l'entrega al registre. Fem dos packs, separant còpia i original. Pack A, original. Pack B, còpia. Insertem un clip per la nostra comoditat. Ho fem tant en la còpia com en l'original. En la còpia posem còpia en llapis per no equivocar-nos. Molt important que ens posin el segell com a prova dels fets. Arribarà la notificació al domicili. Ens tornem a fixar en la capçalera. Vols pagar? Si és que sí, no cal que facis res més. Però si és que no, obrim el fitxer que correspon a la nostra població segons figura en la notificació rebuda. Obrim el document que pertany a la nostra població de la carpeta fase 2, que en aquest cas és el de Barcelona. I a la fulla 1 editem els paràmetres que estan en groc. El nom de l'expedient, el nom de la persona, el DNI i el domicili. En aquest cas, el nom hem ficat no de nom, vull de primer cognom i pagar de segon cognom. Per treure el color groc, subratllem i ho traiem amb realçament. Posem la matrícula. Ara ens dirigim a la fulla número 5. Pàgina 5. Si hi ha testimonis, editem el nom, el DNI i el domicili. Thank you.
si no hi ha testimonis, ho eliminem. Seleccionem i suprimim. Anem a l'última pàgina, la pàgina 6. Editem l'expedient. I posem el mateix que hem ficat a dalt. El lloc i la data. Imprimim amb control més P. Preparem els originals i còpies per fer l'entrega al registre. Signem. Fem dos packs. Separem còpia i original. Pack A, original. Pack B, còpia. Insertem clip per la nostra comoditat. I ho fem tant en la còpia com en l'original. En la còpia posem còpia en llapis per no equivocar-nos i que ens sigui de guia. Molt important que ens posin el segell com a prova dels fets, sobretot. Gràcies per no reamortitzar!